vídeo de HTML. En aquest vídeo veurem les, les, els tipus de llistes que se poden definir en HTML. Tenim tres tipus de llistes. Hi ha les llistes sense ordenar, que són les típiques que surten bullets en el principi. Una llista no ordenada comença amb una etiqueta UL, de l'anglès un an under, unordered list. Cada, cada element de la llista comença amb l'etiqueta UL. LA, que significa List Item. Després tenim llistes ordenades. Una llista ordenada comença l'etiqueta OL, que significa Ordered List. Cada element de la llista comença amb l'etiqueta LI, que és el mateix d'abans, List Item. I després tenim un altre tipus de llista que és un poc diferent, que és per, com, com una espècie de llista per definir termes. És una llista de descripcions. Uh, amb una descripció de cada terme. Tenim l'etiqueta DL que defineix la llista de descripcions, uh, description list, i l'etiqueta DT que defineix cada terme, definition, definition term, que és el nom, i l'etiqueta DD que descriu cada terme, description data. Val? I aquí tenim un exemple de cadascun dels elements de la llista. Aquí una llista sense ordenar, element de la llista 1, 2 i 3 i després llistes ordenades, veus que surt amb els, amb els números, se, va, se, va, se calcula automàticament, un, dos, tres, i després llistes de descripció, que per defecte surt d'aquesta manera. HTML eh, significa això, CSS significa això altre. Anem a veure això amb un exemple. En aquest exemple podem veure els tres tipus de llistre, llistes. Les llistes no ordenades, com podeu veure aquí, me surt una bolleta per cada element, llistes ordenades, que m'ha sortit un, dos, tres, i la llista de descripció de termes. Val? Molt bé, mira, una cosa interessant que ens pot, mm, pot uh, interessar a l'hora de fer llistes és crear subelements de la llista. Per ventura ja vull, vull fer una estructura un poc d'arbre, no? I de millor m'interessa que aquest element 2 tingui un suplement, no? I de, el que hauria de fer és, dins la digatali, una vegada he posat aquí element 2, aquí de dins podria definir una altra llista. I podria posar subelement 1, subelement 2, veus? I me surt Uh, un poc més a la dreta i m'ha canviat l'icona d'aquesta, val? Més coses que ens poden interessar, a lo millor no ens agraden aquestes bolletes i si poden fer servir altre dibuix, i doncs se podria fer en se etiqueta, es, amb l'etiqueta amb l'atribut style se podria canviar es, list esta, style type i posar-li, en comptes de que siguin cercles, li poden posar mira aquí hi ha moltes moltes coses que li podem posar. Li podem posar, per exemple, quadradats i així en comptes de puntes, me surten quadrats. O, per ventura, mos interessa que no surti cap eh, bolleta. Val? Llavors li posaríem nonet. Eh, després aquí tenim les llistes ordenades, que de la mateixa manera podem crear subllistes i podem mesclar de ordenades i no desordenades. Podríem fer així. I veis, m'ho sortiria d'aquesta manera. O li podríem posar que sigui ordenada. I el que faria és que comença a comptar de nou. I aquí tenim l'altre tipus de llista per definició de termes. Teníem el DT per el terme i el DD per la definició del terme. I això seria tot de les llistes HTML.